The hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. Ay, I work too hard, too long, and not be in the conversation. My team been up, way up, ain't nothing less than domination. I got the game and safe with lock and key and combination. Keep it gold and high sight, don't focus on what's hindsight. Sleeping on me, tell them night, night, it's my time in a bright light. Don't ever bend, no mind, and keep it pushing, don't ever give them a sound. They will love you when you shine, but they wanna talk about you when you down. Motivation, all the hating that they doing, that shit motivation. Staying winning, nothing less, ain't no consolation. Used to tell me that I couldn't, that's my motivation. Hola a tothom, què tal? Com estem? Un dia més aquí a Territori Vermell. Avui, amb la prèvia del partit, Highsport Lleida contra Manresa, a Terres Lleidatanes, i ens acompanya Albert Descué per comentar una mica tot en relació del Lleida. És un periodista que segueix tota la seva actualitat i també ens acompanyaran l'equip de cheerleaders del Baxi Manresa, que aquest dimarts passat doncs, el club va anunciar a l'Instagram que decidien que no continuessin dintre l'animació del Congost i ens vindran a resoldre alguns dubtes i també saber una mica com estan vivint aquesta situació. Així que res, anem a començar i som-hi! Avui estem amb l'Albert Descué, periodista de Lleida. Què tal, Albert? Com estàs? Molt bé, home, per aquí, mirant com plou. I resant que no plogui diumenge. Esperem que no, esperem que faci un bon temps i que tinguem un molt bon partit. S'espera molta gent, no?, per lo que sembla, o què? Per part de Lleida i de Manresa. Vull dir, el Lleida penja del comunicat que s'obriran les portes una hora i mitja abans per la previsió que hi ha de molta gent. Sí, home, tingués en compte que m'he estat esperant 19 anys això, és a dir, tornar a la CB, el dia del Barça ja es va omplir, també es van obrir les portes hora i mitja abans i de cara a diumenge s'espera també que hi hagi una molt bona entrada perquè també s'espera que vingui bastanta gent de Manresa. Tots dos clubs han fet un intercanvi de 100 entrades, però també es poden comprar a través de la web i estic convençut que de Manresa vindrà més d'un centenar de persones, en la qual cosa sí. Jo un, sí, d'això jo un. Així ens coneixerem en persona, molt bé, home. Perfecte, sí. Res, et volia demanar una mica com ha sigut uns mesos una mica moguts a Lleida amb l'ascens i això. Com està l'afició? Com la veus ara mateix a l'afició? Bueno, l'afició, evidentment, està molt il·lusionada i també està una mica a l'expectativa de veure si acabem de tancar ja definitivament el ròster, acabem de tancar la plantilla i Gerard Encuentra pot començar a fer rullar l'equip com ha fet les últimes temporades. Que si per alguna cosa han destacat els equips del Gerard és perquè segurament han set el millor bloc. O sigui, l'any passat nosaltres pugem en una Final Four en què tu mires plantilles i segurament, jugador per jugador, nosaltres no teníem la millor, és més, te diria que teníem la quarta i érem 4. Però com a equip, jo sí que crec que era el millor equip. De fet, l'any passat jo considero que pugen els millors equips, tant Corunya com Força Lleida. És cert que hi havia grans plantilles, però després tot això s'ha de fer rullar. Potser els més regulars, no?, en quant a d'això. Sí, també és veritat, ho comentàvem, que l'any passat a nosaltres se'n lesiona algun CIP el primer dia de pretemporada, però és que després pràcticament no tenim ni un refredat en tot l'any. Corunya igual, gairebé no va tenir ni un refredat en tot l'any. En canvi, Sant Pablo, Estudiantes, el mateix Tizona, els aspirants, doncs sí que van tenir lesions d'1, 2 mesos que trastoquen una mica. Això l'any passat nosaltres no ha passat, toco fusta perquè repeteixi enguany. El que passa és que enguany encara no hem tancat la plantilla. I aleshores estem pendents a veure si arriba ja Johnny Hamilton, a veure en quines condicions arriba i a veure què és el que pot aportar l'equip a aquest home. Sí, perquè s'ha dit això de Johnny Hamilton, que en principi sobre el paper és un bon fitxatge, és un bon cim, però que ve amb una lesió que es deia que en principi ja estava recuperat, però ara sembla que vaig veure amb una web a Lleida, que deien que en principi potser tenia per un temps més encara. No sé com està el tema. Ell juga a la Champions League asiàtica
i es lesiona allí, es lesiona a primers d'estiu. És una lesió al quart metacarpià de la mà dreta, que a part és la seva mà de tir, i en principi això és mes i mig, 2 mesos, en la qual cosa arribaria en la recta final de la seva recuperació. Per diumenge, evidentment, no jugarà, entre altres coses perquè encara no ha arribat a Lleida, però s'haurà de veure també, quan passi la revisió mèdica, què diuen els serveis mèdics del Haio Post Lleida, i a partir d'aquí els seus primers minuts podrien ser o bé el proper cap de setmana a la pista del Breogán o a molt tardar en el proper partit a casa, que és contra Moraván Andorra. Però insisteixo, encara no ha arribat a Lleida i, per tant, veurem primer a veure quan arriba i segon a veure com arriba. Sí, sí. Veurem, perquè al final és això. Jo crec que ara Lleida és això, té aquesta posició de 5, una mica així entre pinces, per dir-ho així, que va aguantant doncs, amb Pierre Oriola i amb l'altre jugador que també té... És un contracte temporal, no? És un contracte amb una clàusula de tall al segon mes. O sigui, ell firma tota la temporada, però amb una clàusula de tall al segon mes, que és ara, a finals d'octubre, és Derek Cook. I sí, ens falta la peça aquesta del 5 que acabi d'equilibrar l'equip, no? Jo feia una mica el paral·lelisme l'any passat amb Cameron Krutwig, que és cert que Krutwig i Hamilton com a tipologia de jugadors s'assemblen com un ou i una castanya, són diferents, però sí és cert que per lo que necessitava l'any passat l'equip, Cameron Krutwig ho va acabar d'equilibrar. I l'arribada d'aquest 5 dominant, entre cometes, tampoc esperem dobles dígits de Johnny Hamilton, sí que ha de servir perquè més enllà del que pugui portar ell a les estadístiques, t'equilibri l'equip. Madsen pugui jugar al 4, Bosic pugui jugar al 3, Muric pugui jugar al 3, Dibós, que és un home molt qüestionat en aquests primers partits de temporada, per la seva forma de jugar, pugui treballar més el pick and roll, aquestes jugades, amb un tio que també jugués per sobre de l'anella. Jo tinc de reconèixer que Dibós, de Lliga Catalana, contra Manresa, em va deixar, al·lucinat, de dir, ostres, acaba d'arribar i jo crec que va fer un partidàs, que jo deia, jo va ser el primer fitxatge al Supermanager, me'l vaig menjar una mica en castanyes, per dir-ho així, però Jo tinc una teoria al bàsquet, al futbol i a tots els esports, i és que jo crec que les pretemporades, a nivell d'expectativa, evidentment, als entrenadors els hi serveixen per molt, però a nivell d'expectatives d'entorn fan més mal que bé. Perquè jo he viscut anys que hem fet pretemporades, tant al futbol com al bàsquet, horribles, i després ha començat la Lliga, que és quan se juguen les garrofes i com un tiro, i al revés, pretemporades en les que sembles els Lakers, no? Sí, no. A tots els equips em sembla això, sí. Exacte, llavors és una mica enganyós. El que sí és cert és que Dibós és una tipologia de jugador, ja té 34 anys, doncs que segurament està més per lligues com Venezuela, Puerto Rico, més showtime, no? Clar, ell ha arribat aquí, l'ètica i el sistema de treball de Gerard Encuentra, que fot unes tralles físiques impressionants, i, ostres, no li demanis córrer molt perquè, se li fa una mica de bola. Si això li juntes, que tampoc té un tio amb qui jugar al pick and roll, que tampoc té aquest paio que te baixa les boles del rellotge de 24 segons, doncs també hem perdut una arma en atac i ha fet que Dibós en aquests 3 primers partits hagi aixecat dubtes, però més que pel tema esportiu, que també, pel tema d'actitud. O sigui, se'l veu, perd una pilota i en lloc de baixar a defensar, doncs comença a buscar culpables, es queixa amb els companys, es queixa amb els àrbitres. El primer partit contra el Barça, a l'acabar, doncs es fa el típic passamans, que tots els jugadors passen a saludar a l'afició. Ell no va voler, per bé que Kenny Hasbrook el van a buscar i va dir no. Aleshores, els dubtes ara mateix amb Dibós, més que tema esportiu, que el tio talent el té, és tema actitud. I al final una cosa va lligar a una altra. Si tu no estàs a gust o no tens actitud, és molt difícil que després rendeixis. I més amb un paio com Gerard Encuentra, que t'exigeix al màxim. Ara just tornava a dir, perquè Gerard Encuentra, al final, és una tipologia estiu, aquí que hem tingut molts anys, una tipologia estiu Pedro Martínez, ara una mica també com Ocampo, un entrenador del mateix estiu, que si tu no rendeixes a pista, apaga i vámonos, no? Una mica per dir-ho així, perquè al final ells et demanen el 100% de tu i si tu dones un 80% no els hi serveix, han d'estar aquest 100% i és això complicat. De fet, el Gerard, en una entrevista que li fèiem aquí, un podcast que fèiem a gent del Barris, deia precisament que un dels seus models d'entrenadors és Pedro Martínez, que curiosament havia estat un dels que l'havia felicitat per l'ascens, no? En la qual cosa, doncs sí, és allò que l'esforç no es negocia. Ell sempre a les prèvies a totes les rodes de premsa parla dels bàsics, no? Ell demana uns bàsics, el rebot, la intensitat, el baixar el cul en defensa, el no donar una pilota per perduda, etc. no? I aquest és l'ADN de Gerard Encuentra, que al final serveix pel que et deia abans, no? Per acabar construint equips.
Això és el que ens han funcionat aquests anys i, clar, ACB això ja és un altre univers, no? Sí. Ara ja està costant més. Tu a l'Alep vulguis que no, hi ha jugadors que, bueno, pues que també s'han de currar un contracte per la següent temporada, que somien en la possibilitat de pujar a l'ACB. Bueno, hi ha molts incentius. Clar, a l'ACB ja són tios contrastats, ja estan al top, ja estan a l'elit, no? Més amunt de l'ACB ja no vas. Aleshores, bueno, claro, inculcar aquesta gana, aquesta actitud, bueno, jo crec que en perfils així de jugadors com Dibós, que ve de jugar a Eurolliga i té els ous pelats d'haver jugat per tot arreu, doncs costa més, clar. No, al final és això, al final han de ser jugadors que vulguin, al final els jugadors han de tenir una motivació i si no tenen aquesta motivació, per exemple, jo me'n recordo, hi havia anys aquí a Manresa que venien jugadors top Eurolligas, tio, va ser... A mi em recordava, per exemple, molt a Renfro, a Alex Renfro, a Dibós, que un jugador, per el que em comentes, més diferent, perquè ara el Renfro va ser aquí, va arribar a Imolder cap al desembre i ens el van prendre, em sembla que va ser el Partizan o algun equip d'aquests, i després això, venen un Tucson o jugadors així que venen amb les ganes de treballar i intentar buscar un nou contracte o promocionar-se o agafar una certa estabilitat, vull dir, al final. I jo crec que és això, que si venen motivats, el que comentes, és més fàcil, Clar, quan tu ets un equip que acabes de pujar, evidentment el mercat és més complicat doncs, per un Manresa que fa molts anys, tot i que teniu les vostres limitacions econòmiques, però fa molts anys que esteu a CB, ja no parlo dels grans transatlàntics. Aleshores, ja costa, no? Perquè a un jugador li costa, hòstia, aquests acaben de pujar, a veure, econòmicament tampoc m'ofereixen res de l'altre món, doncs com ho fem això, no? Aleshores, quan tu fitxes aquest perfil de jugadors, doncs Dibós, Corey Walden, que són tios d'això, que fa 3 anys jugaven a Eurolliga al Galatasaray, bueno, et pot passar el que ens està passant ara amb Dibós, no? Jo vull pensar també el que et deia abans, que l'arribada d'un 5 que li doni altres opcions i que el descarregui una miqueteta, doncs, bueno, pot ajudar. El que està clar és que a la base tenim un problema perquè d'entrada ja sabíem que teníem una parella doncs, que un defensa molt bé però ataca fluixet, com és Rafa Villar, i que l'altre defensa fluixet però ataca molt bé, que és Dibós. Clar, quin és el tema? Que Villar està complint, defensivament és l'ànima de l'equip, i en atac doncs va fent, i Dibós està complint en defensa perquè no defensa gaire, però clar, el problema és que en atac no. I aleshores, clar, això genera un problema. I si al bàsquet, que els que en saben de veritat diuen que la clau és l'1 i el 5, clar, quan tens un problema a l'1 i el 5 no t'ha arribat... Correcte. És complicat que arribi, no? Clar, tot i que a Saragossa perdem a la pròrroga i contra el Barça, bueno, doncs tenim opcions fins al final, no? És això anava a comentar, perquè al final és que per resultats, potser l'únic que, per dir així, però jugues contra tot el campió de la Supercopa, el Unicaja, que és l'equip potser ara amb més forma de l'ACB, per dir-ho així, i el partit de Lleida contra el Barça, que va anar justet, vull dir, ho vaig estar veient, i el de Saragossa també ho vaig estar veient. L'únic que no vaig veure, veus, és el d'Unicaja, però els altres dos no els havia vist. No te vas perdre res, tranquil que no et vas perdre res. Bueno, abans de dir el Manresa Champions tampoc gaire, vull dir, tampoc d'això. Però em va sorprendre molt el dia de Saragossa, que va arribar a la pròrroga, que un partit... Semblava que el Lleida ho podia treure, però al final el Saragossa va apretar perquè també té molt bons jugadors, les coses com són. Però el que em va sorprendre més va ser Domuri, que també és un jugador que acabava d'arribar i el tio també molt implicat, amb molta actitud, i Luka Bosic, que en teoria ha de ser un d'aquests referents que ha de tirar de l'equip, que ve cedit de València, i en teoria és una de les grans apostes d'aquest equip, en teoria, no? Sí. Bueno, a Saragossa es va juntar una mica la tormenta perfecta a favor nostre, però que no vam saber aprofitar, no? O sigui, 6.000 persones, que això és el nou Congost, no hi caben, i nosaltres és a petar, però allí és mitja entrada, gent que allò semblava una òpera, més que un partit de bàsquet, va tenir que forçar l'expulsió Porfirio Fisac, bueno, rival recent ascendit, també entens que el Casademont pugui anar una mica al tran-tran, i el tema és que vam tenir opcions. Però al final els detalls a la CB, i tu saps, et maten, no? Un triple lliurat de Prolep que no entre, contraatac, triple lliurat de Justas sí que va dins, atac del Lleida, falta personal a Múrich que portava un bon percentatge en 3, falla 2 tirs lliures, atac a Casademont, bueno, i al final te'n vas a la pròrroga i a la pròrroga sí que saps que el més 10 és fictici, no? Mateix Porfirio Fisac ho va dir. És un resultat injust en el sentit que era un partit per guanyar-lo qualsevol dels dos, però d'un. Però bueno, però l'equip va competir.
I contra el Barça, bueno, pues venien de Kaunas, amb un desplaçament complicat. És cert que va arribar un moment que semblava que baixàvem els braços, se fica més i no el Barça, però aleshores li fotem un 16-0. Segurament de mèrit del Barça, Peñarroya estava molt enfadat, però també mèrit nostre, perquè per fotre un 16-0 has de pedalar, no? A la qual cosa l'equip més o menys, bueno, anava competint. Clar, el Xof arriba a Màlaga. Tu ets conscient de que no tens gran cosa a pelar a Màlaga, però clar, menys 38 són molts punts. Clar, 38 són molts punts. I a part te planteja un escenari de que arribes a la jornada 4 a casa contra Manresa amb un 0-3 i menys 38. Llavors, ostres, és aquí, tornant al que em deies a l'inici, hi ha il·lusió, perquè la gent està il·lusionada, m'he esperat 19 anys en veure CB, però bueno, ja hi comencen a haver una mica de dubtes en el sentit de l'actitud que et comentava abans, no? Tu què esperes del... És a dir, què creus que pot millorar el Lleida de cara al partit contra Manresa? Què creus que pot fer una mica per canviar una mica això que em deies, aquest menys 38 o alguna... Home, primer l'encert. No t'he de mirar estadístiques i crec que som el segon equip que més tira de 3 de l'ACB, però tenim el segon pitjor percentatge amb un 26%. Clar, el dia del Barça fem un 5 de 33. Aleshores, i molts tiris lliurats, no? Aleshores, això ho ha dit molt Gerard, i jo coincideixo molt, no preocupa perquè el tema d'encert, al final la qualitat la tens i al final la piloteta t'acabarà entrant. Però és evident que si tu vols competir qualsevol partit de l'ACB amb un 20, un 25% en triples, ostres, és molt complicat, quan a més no tens una referència interior, que contra Manresa tampoc la tindrem perquè Hamilton no estarà i el base titular no t'està funcionant, no? Però el primer a millorar contra el Manresa és això, és l'encert i el sortir a morir des del primer minut. Sí. Està clar al final. Està clar que acaba de començar la Lliga. No és un d'aquells partits que dius ja m'hi jugo tot, però sí que per Lleida és un partit que si el guanyes a casa ja et dona també una certa moral per de cara a afrontar també els propers partits, perquè és a dir, quan les coses van bé, les coses van millor i s'engrassa més la roda, no? Que diu, és una mica el que nosaltres, per exemple, en el cas de Manresa, es va guanyar el primer partit de cara contra València i després perds contra Girona, que dius, ostres, s'ha fet molt mal partit, però després tornes a guanyar contra el Gran Canària fent un molt bon partit, que dius, sembla una mica allò de dir el Dr. Jekyll i Mr. Hyde, que dius, vas canviant. I ara jo crec que Lleida és això, potser té aquesta oportunitat aquest cap de setmana, doncs també una mica de ficar-se ja no l'afició, perquè l'afició ja la té a la butxaca, però sí d'engrescar-la més per tal de que l'ambient també el pròxim diumenge sigui acollonant. Jo crec que hi haurà molt bon ambient, vull dir. No, això està garantit, però és evident que quan un equip puja a la CB, on s'ha de fer fora és a casa. O sigui, tu saps que el Martín Carpena és difícil rascar-lo. Tu saps que el Nou Congost n'hi ha 4.500, però hi ha un ambient de collons, no? Aleshores, t'has de fer fora a casa, no? I clar, fer fort a casa passa per competir, però després també per guanyar. Perquè parlant amb el Roger Grimau, amb el Jaume Comas, Manel Bosch, gent de l'A300, ells sempre em diuen, no? A la jornada 3 vam anar a Vitòria i vam guanyar el Baskonia. El Baskonia d'Oberto, Nocioni, Escola, vull dir, què tal, no? I deien, no, més que la importància de la victòria, que és és que ens vam adonar que podíem guanyar a l'ACB. I ara és una mica l'escenari en què es troba l'equip, no? Que evidentment ha fet coses malament, però d'altres també les ha fet molt bé, però no guanya. Llavors, jo crec que el primer és això, no? Guanyar un partit, doncs, per donar-te compte que, efectivament, tu no només pots competir a l'ACB, sinó que pots guanyar partits. I ja poder ser davant de la teva gent que, sense cap mena de dubte, de ser el jugador 6, 7, 8 i fins a 6.000, no? Perquè il·lusió n'hi ha molta, però, clar, perdre no li agrada a ningú. I nosaltres venim de 3 anys guanyadors, que és guanyar. I sí que la gent ha entès que hem canviat el xip, que és l'ACB, que és una altra història, que és més complicat, però tot has de fer fora a casa. I això passa per guanyar partits com el d'aquest diumenge, que per mi és complicadíssim. O sigui, hi ha molta gent que deia, no, la nostra lliga comença la jornada 4 contra el Manresa. No. Jo no crec que a hores d'ara el Manresa sigui un equip de la nostra lliga. El problema és el que ho he parlat amb altra gent que també ha anat passant pel canal. El problema que aquest any et pots trobar qualsevol cosa, perquè va un Madrid que en teoria és campió de lliga, ha perdut 2 partits. Va un Gran Canària, no diries mai que perda tant el Congost. Va un Barça, ostres, el Barça
a punt de perdre aquí a Barris, no? Vull dir, al final, ostres, que dius... pot passar qualsevol cosa i és que és molt complicat. Jo dic, al final, no cada partit és una final, però és com si ho fos, una mica, perquè dius, no saps mai què et depararà i és un partit que dius, va bé, estem a jornada 4, però... No, i a part, quan tu acabes de pujar, l'altre dia ho comentàvem també, no? O sigui, tu a l'Alep tens una mala ratxa i després sempre tens un Clavijo, un Almansa, un Oviedo, un Gelocatil, no? Per entendre'ns. Clar, enguany el Gelocatil som nosaltres, que som els que acabem de pujar. O sigui, som l'últim de la fila, no? Aleshores, bueno, la gent diu, no, és un partit de la nostra lliga. Bueno, per bé que el que dius és cert, no? Però el Madrid també és veritat que si convé treure el Talenari i el Tito Flores n'hi fitxarà 3 tios. Sí, no, està clar. Gran Canària jo crec que va ser un accident, perquè a mi personalment Gran Canària és un equip que m'agrada molt, però bueno, a Manresa també és difícil jugar i no cal que t'ho explica, no? Aleshores, bueno, jo crec que la nostra lliga ara, segurament, és Granada, és Bilbao, és Corunya, és Breogán i som nosaltres. Jo no veig a Manresa ara a la lliga del Hayo Post. Al gener no ho sé, però ara no, perquè jo el que us he vist, no vaig veure l'altre dia competició europea, és cert, però a mi... No, bueno, és el que diem al final. Un mal partit sempre el pot tenir tothom, que va ser també el cas, que ojalà que sempre jugués, jo què sé, com contra Gran Canària o contra València, que van ser molt bons partits. Però al final és això que dius. A mi el que a vegades em falta és quan, en el cas del Manresa, no sé si també a vegades a Lleida els partits que he vist no s'ha donat tant el cas, però és quan potser vas darrere el marcador, és allò la sensació de dir em costa molt ficar-me en el partit, és a dir, la sensació de dir, ostres, si ja estic a l'últim quart o en el tercer, dona igual, i vaig perdent, no sé, falta una mica com d'actitud, una mica d'aquesta sensació de dir, va, anem a fotre'ns les piles i anem a treure el partit. A casa es dona perquè també l'afició apreta i jo crec que d'això, però fora, que els 2 partits que han jugat fora s'han perdut els 2 i a falta d'aquesta actitud de dir, ostres, anem a guanyar el partit, no sé. De creure teu. Però bueno, sí, correcte. Jo crec que això també forma part del procés aquest que dèiem que els equips s'estan fent, no? Uns més que uns estan en un punt d'ebullició més alt, els altres com nosaltres doncs encara estem a 2, no? Sobre 10. Llavors, tot això forma part del procés de creixement de l'equip i en certa manera el que et deia de l'ADN dels equips d'encuentre, no? O sigui, nosaltres vam aixecar un menys 30 al Mansa en una segona part. Evidentment, a l'ACB no hi ha cap Almansa. Però és igual, en bàsquet professional, aixecar un menys 30 en 20 minuts és perquè tu has de creure-hi molt, i has de pedalar molt. Llavors, una de les senyals d'identitat era aquesta, que no es baixava mai els braços, que s'estava sempre. A la Final Four, Burgos va marxar 2 vegades de 10, que vam estar allí al filferro, que dius, se trenca... Però no, el tio seguia, l'equip seguia. Bueno, doncs això segurament ens està faltant una mica, no? A Unicaja, quan ja vam veure de BIM, doncs m'han fet xof, i al Barris, hi va haver una reviscolada final contra el Barça, però també entre Caicedo, que no havia jugat a Saragossa, no havia jugat cap minut tampoc, i bueno, és fresc, entre Villar, entre Paulí, al final aixequem l'equip, el partit en l'equip més guerriller, però també perquè el Barça al final, bueno, doncs també va dir, bueno, ja està, venim de Kaunas, tal, se va deixar anar, però és que amb tot i amb això vam acabar palmant. Aleshores, bueno, sí, segurament quan te veus menys 30, que com ens va passar a Màlaga, doncs ara falta acabar de construir l'equip perquè digui, bueno, és igual, anem a menys 25 i si pot ser a menys 20, ja sabem que palmarem, intentem palmar del mínim possible, però això jo crec que forma part d'això, del creixement de l'equip. Sí. No, el que diem, que al final tot just ha començat això i al final els entrenadors han d'acabar també de fer rotllar una mica això. Falten el que comentàvem, també en el cas de Lleida peces, al Manresa també li falta en teoria el pivot titular, que és massa, que ara de moment també hi ha prima, i també veurem, bueno, doncs això, s'ha d'acabar acoplar totes les peces i a partir d'aquí a veure què tal va. I res, em volia, per últim, ja per anar tancant, em volia demanar quin dels jugadors que ara mateix hi ha en la plantilla, quin d'aquests jugadors creus que és dels que potser fa menys soroll, per dir-ho així, i que creus que serà un dels jugadors més a tenir en compte aquesta temporada? Del Hayo, doncs, no? Entenc? Sí. Sí, correcte. A veure, és que aquí hi ha un tema. Jo crec que Madsen és un tio que jugant al 4 pot fer molta feina.
Però què passa? Està jugant molt al 5. I és un tio que per tipologia de jugador no va a la guerra. O sigui, Derek Cook, que és aquest que tenim que amb clàusula de tall al cap de 2 mesos, no és un prodigi tècnic, no és un tio que postegi, però és un tio que surt amb el ganivel entre els queixals. Per tema... Abans no ho vaig veure, però per tema valoracions el tio sempre destaca molt. És el màxim rebotejador de l'ACB. Ojo, poca broma. Però és perquè hi va. Llavors, Madsen no té aquest caràcter, però sí que té talent. Si juga al 4, jo crec que pot ser un tio que pot acabar oferint molt bones prestacions, crec. Però, insisteixo, al 5 no, i ja s'ha demostrat. Per això hi torno a lo d'abans, la importància que arribi Hamilton o algú per acabar-ho d'equilibrar tot. Aleshores tens a Cook i a Hamilton per jugar al 5, a Oriol ja el pots baixar al 4 també, que va una mica més descansat, Madsen al 4, Bosic al 3, bueno, ho endreces tot una miqueta. Però jo de Madsen esperava molt. De moment, bueno, el balcó de ferro és el DC, el Derek Cook, que sempre fa el mateix, i després Luka Bosic, que també és un home que ha jugat sempre el 3, l'estem intentant ficar el 4 i li està costant. Jo crec que Gerard ja se n'ha donat compte. Gerard ha intentat traslladar el que havia fet a Plata, en Pardinyes i en Força Lleida a Or a l'ACB. I era un dels dubtes que teníem, que li deia, però el que serveix a l'EP vols dir que servirà a l'ACB? Perquè nosaltres l'any passat fitxem a Simeunovic, que és un 3, i el fem jugar al 4. És una cosa que, bueno, i ens va funcionar. Michael Carrera era un 3 i el fèiem jugar al 4. Bueno, doncs aquest any a l'ACB, Muric no pot jugar de 4 a l'ACB. Físicament no pot. Segurament a l'Alep faria bons números, perquè té talent, té maneta... Aquest tio les fica, Déu-n'hi-do. Clar, però quan el fas pegar-se amb un tio de 100 quilos, no pot. La fórmula que t'ha funcionat a l'Alep, doncs a l'ACB no. Abans veurem com va evolucionant tot plegat. Sí. No. Jo crec que és això, serà un partit entretingut, que jo crec que serà bastant disputat i a més allà entre l'afició del Lleida i la del Manresa farem una bona pinya, que jo crec que és el més important també, perquè al final, per sort, les dues aficions sempre s'han portat molt bé. També quan el Manresa estava a Valep aquella temporada, que també me'n recordo que venien allà al Congost la penya de Lleida a donar suport i després també va ser en algun cas al revés i jo crec que això serà un ambient maco i segur que disfrutarem d'un gran partit. Segur que sí. A més, entre catalans, ara que som tants, a l'ACB... Ara s'ha d'aprofitar, no?, una mica. Home, s'ha d'aprofitar, home. Vull dir, ja que baixin els de Corunya o els de Lugo o jo què sé, o els de Granada, però entre catalans ajudem-nos i fem bona pinya, home, clar que sí. Doncs res, Albert, moltes gràcies per passar-te pel canal, comentar una mica aquesta prèvia del partit i res, doncs a veure si podem coincidir per allà, a veure si ens veiem i ens escrivim. Sí, home, ara que ja ens hem vist les cares, el barri és gran, però no gaire, tampoc, al final, vull dir, tots hem d'entrar per la mateixa porta, doncs ja ens saludem en persona. Gràcies a tu per convidar-me. A tu, vagi bé. Adéu. Doncs estem aquí amb el grup de cheerleaders del Baxi Manresa. No com m'hagués agradat, potser, perquè al final les entrevistes m'agrada parlar més de bàsquet i m'hagués agradat que vinguessin a parlar una mica de com veuen aquest Baxi Manresa en l'actualitat i tot això. Avui venen arrel del comunicat que va sortir el passat dimarts en relació que el club anunciava que deixaven de formar part de l'equip d'animació del club, en aquest cas. Tenim aquí la Jenny, la Judit i l'Aaron. Què tal? Com esteu, primer de tot? Estem. Estem passant una setmana de molts nervis, de molta pressió i també no esperàvem tot aquest ressò que hem format. Sí, al final... Sí, realment no esperàvem el gran suport que hem rebut de part de molts aficionats i de gent inclús que no són ni aficionades al club, no? O sigui, nosaltres a les xarxes socials, quan vam fer el comunicat, la quantitat de missatges que tenim, inclús a nivell de cheers, però també a nivell individual, és algo increïble i nosaltres no érem gens conscients que tot això
anés a formar tant rebombori, però també estem molt contents i sempre ho hem volgut agrair doncs, a tots els aficionats, a totes aquelles persones que han estat darrere nostra, donant-nos suport i també a les nostres famílies, que també molt han passat perquè estan sent uns dies difícils, uns dies on cadascú al final doncs, tenim la nostra feina i tenim la nostra vida i al final això doncs, és que estem tot el dia pendent d'aquest tema, tot el dia amb trucades, tot el dia amb missatges i Mira, és que en difícil. relació amb això que diu la Judit, aquest matí ho dèiem, és que carreguem el mòbil 2 i 3 vegades al dia perquè estem tot el dia enganxats al mòbil per contestar trucades, missatges, entre nosaltres parlant de com va tot. Sí. I ja sense comptar, per exemple, ahir, la tarda que vam passar tots i totes, vull dir, quan en el moment que la televisió contacta amb nosaltres no volíem sortir i trucades i trucades i trucades. Va ser un assetjament molt, molt fort ahir. Sí, Déu-n'hi-do. Al final, aquestes situacions no agraden mai i més, una mica com ha anat passant. El que sí que abans d'entrar una mica més en matèria, sí que volia fer el que comentava Judit del tema del suport. Jo, a veure, parlo de publicació del club, tenir 1.363 me gustes i 141 comentaris és una cosa que, ni Xima Moneques podria dir que va arribar a tenir quan va marxar del Manresa. Vull dir, l'estima i tot això, al final passen coses dolentes, en aquest cas a vosaltres, però també amb aquestes coses dolentes també es veuen coses bones com són que la gent està també del vostre costat i també us dona suport. No sé com... Ja no és que ens doni suport, és que hi ha molta gent que sí valora la nostra feina. Perquè també hi ha molts aficionats que al final porten al Congost molts anys, com nosaltres, i que som cares conegudes, és que formem part del club. O sigui, o així ho sentim nosaltres, que formem part del club. Llavors jo crec que hi ha molta gent que sí valora la nostra feina i tot l'esforç que fem per arribar cada partit amb balls nous, estar allà ballant, fent concursos, repartint pilotes als més petits, o sigui, és en general tot. Sí. No, està clar. Jo crec que és amb tot això es queda la gent i que és a dir, feu entrenaments durant la setmana o abans dels partits esteu 2 hores abans, us quedeu quasi tancant el pavelló, qui diu, per dir-ho així, perquè l'altre dia marxava i veia dir, ostres, es fiquen allà al mig de la pista a fer-se la foto i tal, i dius, és que vull dir que al final no és bike i fake al ball i me'n vaig cap a casa. Al final teniu un sentiment ja no pel ball, sinó pel bàsquet Manresa, i és que jo me'n recordo haver-vos vist a desplaçaments, vull dir, és que sentiu el club i jo crec que la gent ho sap i a partir d'aquí també és tot aquest carinyo que us han fet arribar i aquest suport, el que dèiem. Exactament. La Judit està des dels 5 anys allà. Jo porto, per exemple, personalment, des dels 5 anys amb el que era la penya dels Diables del Congost. I jo me'n recordo d'estar allà asseguda i sempre dir, és que jo vull ser com elles, no? Com les Cheers. Llavors jo vaig entrar amb 16 anys, jo ara actualment tinc 29, per tant són 14 temporades aquesta amb la que ja començàvem. Per tant és el que dius, no? Al final no és un sentiment de ballo i me'n vaig, sinó tota la família al final que hem generat, no? I que hem creat dins del nou Congost i tots els socis i tota la gent que tenim recolzant-nos, no? Llavors, és el que diem. A mi, bàsicament, el que sempre he dit és, i així ho vaig posar dins el post d'Instagram i així és com ho van transmetre al Regió 7, o sigui, el que jo em queixo és la falta d'humanitat d'aquesta nova junta a l'hora de fer fora aquest equip, no? Perquè al final no han sigut les maneres, o sigui, una trucada telefònica no és una manera de fer fora algú que porta tants anys. Ja és igual, nosaltres, per exemple, som dels que portem més anys, però potser tenim unes noies que porten 1, 2, 3 anys. És igual ja els anys que portis dins del club, si no són les maneres en les que et fan fora, no? Això és com si et fotessin fora d'una feina amb una trucada telefònica. No ens han donat o sigui, a dia d'avui, que estem avui a divendres, encara no hem rebut cap tipus de missatge per part d'aquesta junta
Doncs només el missatge que... Al final és com si a tu com a aficionat et diuen a partir de demà ja no pots venir més aquí al Congost. Com et sentiries tu, no? Quedaries com... És que és el mateix, al final, tant vosaltres com jo fem una mateixa funció, que és animar a l'equip, en aquest cas, i ho fem de diferent manera, però al final transmets el mateix, que és que l'equip intentar-lo fer arribar a la victòria. Vull dir, és que no és res diferent. I hòstia, a mi és això, em treuen del Congost i és com a vosaltres, et treuen un tros de cor, per dir-ho així, perquè tant temps estan, també és això, 13 anys anant al Congost i dius, és que és mitja vida, vull dir, és mitja vida que portes allà, cada fin de sí, fin de no, i dius, és una mica, és complicat. Exacte. Llavors, una mica el que a nosaltres ens va passar va ser que nosaltres ja portàvem un temps, sobretot la gent i jo, que som capitana, subcapitana, l'equip sí que estava al corrent, però nosaltres ja des del primer partit, nosaltres ja vam començar a tenir malentesos, per així dir-ho, per no dir-ho d'una altra manera, amb aquesta junta. Llavors nosaltres, al principi van ser coses més a nivell internes, van haver-hi faltes de respecte per part d'aquesta junta demanant-nos un vídeo, que això és el que vam posar en aquest comunicat, que ens van demanar un vídeo i jo porto 14 anys i en la meva vida a mi m'havien demanat un vídeo per veure aviam si el que estaven demanant era el que estaven fent. I després d'aquest vídeo les males formes de dir-nos que no els està agradant, no? Això és el que nosaltres ens vam queixar i vam fer un text, com un comunicat, però va ser a nivell intern, només li vam passar a la Junta. I a partir d'aquí, nosaltres, jo per exemple, a la mateixa setmana que hi ha del primer partit, jo com a capitana els hi vaig comentar a la Junta de dir anem a passar el primer partit, veureu què és el que us oferim aquest any, perquè a sobre portàvem un grup de noies nou per ser més artista i per formar més show, i després d'aquest partit fem un feedback, fem una reunió i a partir d'aquí ens comenteu com voleu enfocar la temporada i si us agrada realment la proposta que us estem oferint. Aquest feedback és el que vam dir al comunicat, no ha arribat. Aquest feedback va arribar aquest dimarts dient-nos que ens fotíem fort. Va ser... Jo vull fer un incís al que està dient la Judit, perquè al final tothom és lliure de que tothom s'expressi, però també quan una persona que t'està dient les coses de mala manera, a sobre no sap del tema, o sigui, per exemple, jo desconec moltes coses del bàsquet i sí que la meva opinió, o sigui, puc opinar, però jo tampoc em posaria a dir segons què quan no entenc sobre el tema. Llavors, la persona que s'està posant en contacte amb nosaltres no és cap professional ni de la dansa ni de música. Llavors, aquesta persona també t'estava demanant unes coses sense saber ella ben bé el que ens estava demanant. Llavors, tot jo crec que aquí és on es crea la confusió. En principi també, a mi que el que em va fer més greu, o saber més greu i el que és una falta de respecte és la falta de confiança en el nostre treball com per demanar-nos un vídeo. Vull dir, no ho havia fet mai i sempre ha hagut 100% confiança en la nostra feina i que ens demanin un vídeo de cop i volta em va semblar una falta de confiança i de cap a nosaltres i cap a la nostra feina que portem tants anys fent. Això, perdó, va ser pel primer partit, el vídeo, diguéssim, pel dia del... Exacte, però tot això ve, Miquel, això és una mica el que comunicàvem al comunicat oficial que vam fer que vam posar per l'Instagram. Tot això ens ve del juliol. Nosaltres tenim una reunió amb la Junta on estem Jenny, Judit i una altra de les cheers, i aquí és on ens comenten que volen fer aquest canvi radical ficant l'estil urbà. O sigui, en cap moment ens van demanar un estil en concret, sinó urbà. Urbà és un gènere que engloba molts estils. Llavors nosaltres vam dir que sí, que vale. Clar, al final, si no ens estan concretant quin estil dintre de l'urbà volen, doncs nosaltres entenem, no? Per urbà, doncs en general triem el que volem i fem una mica de... I en principi, per ser més concisos, al primer partit vam ballar una cançó de reggaeton, considerada molt urbà, una cançó de R&B house, que és urbà també, i l'última era dancehall. O sigui, són 3 estils dins de l'urbà.
Sí, sí. Exacte, llavors, clar, nosaltres també el que fèiem molt era la part d'aquesta d'animació, no? On vull incidir que això, rere any, vale? Ara doncs, portàvem uns anys que anàvem tot el Congost molt a la una, no? Estàvem molt units tant amb grada d'animació com amb altres. Sí, us dic la grada perquè al final és els que teníem al costat, no? Però també vull fer menció a Zona Roja i a Fora Dubtes, no? Que també han estat allà, no? Llavors, amb la grada d'animació nosaltres ens comunicàvem i ens coordinàvem de dir, nois, ara anem a fer aquesta cançó, vinga, va, anem a fer que això ressoni. Doncs això la Junta Directiva ho volia treure al juliol. Ens van dir que volíem trencar amb tota l'animació que nosaltres havíem donat, tant a nivell de ball com a nivell d'animació. Clar, al final nosaltres també que portem tants anys allà, com diu la Judit, i ho posa al comunicat, sabem llegir una mica el partit. Perquè nosaltres el que no fem mai és que si el pavelló està animant a tope, no posem una cançó que tendeixi a que la gent calli, sinó tot el contrari, no? De fet, molts cops hem canviat l'ordre dels balls o hem posat balls que no teníem previstos ballar aquest partit per tal de donar un màxim espectacle i una màxima animació. Si el Congost està calent en un moment, és a dir, que l'ambient segueixi una mica actiu, no?, per dir-ho així. Sí. Exacte, que potser nosaltres portàvem un tipus de ball que en aquell moment el canviem perquè el que vol l'afició en aquell moment és que saltis allà de tot. Doncs nosaltres fiquem una cançó superanimada i si hem de canviar l'ordre dels balls o inclús els balls que no, algun que no portem preparat en aquell moment, ho fem. De fet, tinc una anècdota que sempre recordaré, que és un dia, un partit, va ser marcar un triple, demanar temps mort i vam sortir a ballar samba i el Congost semblava que anava a caure. I vam sortir mig plorant de l'emoció que vam sentir al ballar aquest ball. I ho tinc a la memòria i ho tinc al cor guardat, que aquell moment sempre ho recordaré. No, al final, vull dir, són coses doncs que a més, a vosaltres, que a més és això, sentiu el club i la gent que es fica a tope, vull dir, jo me'n recordo de molts balls, vull dir, i d'estar dret, inclús de dir, va, i a vegades estem perdent, anys, ara perquè les coses van millor, però anys que deies, va, avui guanyarem i potser serà el primer partit en tota la temporada i ens estem passant de puta mare amb balls, cançons i al final són coses... És que, Miquel, ara que parles d'això, molts de l'equip hem viscut una baixada a l'Alep i el Congost estava buit en molts partits. I on estàvem nosaltres? Allà donant-ho tot i saltant. I això potser la gent no se'n recorda. Però nosaltres hem estat allà al peu del canó, tant si han estat a l'Alep com si ara estan... Vull dir... És que, bueno, hi ha hagut anys de tot i aquell any que bé dieu, jo més me'n recordo una imatge que jo anava amb una sudadera verda, que feia un recorregut del Congost i jo em veia jo sol per allà i dic, bueno, va bé, m'amago una mica. A mi m'agradaria veure realment... S'ha de donar suport amb aquesta gent de dir... Sí. A mi m'agradaria saber si ens haguéssim volgut també fer aquest reemplaç en un moment com està a l'Alep, que tens el pavelló buit. Aquí no van decidir prescindir de nosaltres perquè nosaltres estàvem allà al peu del canó. O sigui que... Sí, al final, en conclusió, no? Són molts anys, són moltes experiències, són molts moments amb el club i el que ens ha fet mal, realment, han sigut les formes en les que ens han comunicat la nostra... Bueno, que volien prescindir de nosaltres, no? I és això, sense tenir en compte doncs, que portem molts anys dins del club i que tenim una estima al club, no? Llavors, això és el que realment ens queixem. Que podrien haver tingut una reunió amb nosaltres, amb tot l'equip, dir, mira, estem anant per aquí, com el feedback que li va demanar la Judit, no? Estem anant per aquí, què voleu? Canviem això? Sí, però que nosaltres sapigueu que encara que vulgueu treure els minuts d'animació, pensem que han d'estar. O, per exemple, els pompons. Quan nosaltres ballem l'himne, hi ha un moment que fem així. Clar, no és el mateix fer-ho amb els pompons que fer-ho amb les mans, no? Sí. Doncs, clar, al final jo crec que si no hi ha aquesta comunicació, al final ells tampoc senten com ens sentim nosaltres en aquests moments així. Clar, és que pensa que molts de l'equip hem crescut allà. Jo vaig entrar que tenia 20 anyets i si veiem fotos era un nen. És que era un nen, jo he crescut allà dintre.
Ja no només pel ball, jo he crescut dins del Congost, diguéssim. Tota la meva vida social i la de les cheers en general és envoltant dels partits, primer està el bàsquet i després ho englobem tot, o sigui, el primer és el primer i després va tot el demés i ens ho estan traient d'una manera poc humana i per l'esquena. Sí, sí. No, al final... Sap greu perquè és això el que comentes, Aaron, que al final és també com el meu cas, o vosaltres, que mitja vida estan allà i dius, és que ara m'ho treus i no perquè en pare hagi fet res dolent, vull dir, enteneu el que vull dir, no he fet cap barbaritat per dir-ho, de dir, va, m'ho mereixo, fes-me fora, per dir-ho així. Que jo insisteixo i jo crec que això en nom de tot l'equip, Nosaltres, el nostre objectiu no és anar en contra de ningú, ni molt menys. O sigui, el nostre objectiu és que ens deixin seguint fent el que més ens agrada i ja està, perquè al final nosaltres sí que portem molts anys, però hi ha moltes joves que tenim a l'equip que volen seguir, tenen una il·lusió. Són les típiques nenes que han crescut també allà, han vist les cheers i han dit, ostres, jo el dia de demà vull arribar també a ballar. És que moltes nenes que se'ls dona l'oportunitat, se'ls trenca el somni, res, amb 3 partits. Clar, és que pensa que moltes nenes que estan ballant amb nosaltres, que hem portat aquest any, l'any passat ens estaven mirant i aprenent-se els nostres balls des de la grada. Sí. Sí, no. Bueno, esperem a veure ara en aquesta propera setmana. Avui he anat a la reunió que han fet per socis al Bàsquet Manresa i en teoria es vau proposar una reunió per poder parlar vosaltres i la junta directiva. Esperem que es pugui fer terme i a partir d'aquí a veure també... Jo crec que ara ells el que haurien de fer és escoltar i entendre'ls el que voleu vosaltres. Vull dir, al final jo crec que a partir d'aquí és saber escoltar i a partir d'aquí entrar en raó. Vull dir, no crec que hi hagi altra. Vosaltres voleu fer una proposta que és intentar entrar el que volen ells i ho esteu fent, com comentava Aaron, amb diferents cançons, però també jo crec que ells han de tenir, no voler fer aquest canvi perquè han sigut 3 partits aquesta temporada que heu estat i dir, ostres, en 3 partits ja estem intentant fer aquest canvi i ja no hi ha aquesta confiança, per dir-ho així. Bueno, però també al final la trucada ens arriba dimarts, però és que nosaltres dilluns vam tenir un entreno en el qual l'Aaron i una altra companya han muntat un ball i el dilluns ens l'estaven ensenyant i vull dir que, clar, això s'ha quedat com molt a mitges. I també vull dir que al final la nostra proposta del primer partit era tot urbà, el que ells ens havien demanat. Clar, però en el moment de no ens agraden perquè, o sigui, no ens agrada perquè és reggaeton. Vale, però és que el reggaeton està dintre de l'urbà. Doncs primer informa't del que vols perquè tu m'estàs dient una cosa que jo he complert. Que ara tu no t'agrada perquè és reggaeton en aquest cas, doncs especifica'm i digue'm, vale, no, dintre de l'urbà volem això. Però és que jo crec que és el que t'he dit abans. Al final, si tu no tens formació en dansa, molt probablement no sàpigues tot això. Sí. No, bueno, ells en aquesta reunió comentaven això, que us van fer aquesta proposta una mica a canvi d'estiu d'uniforme per tal de que també, bueno, segons han comentat, perquè també estiguéssiu més còmodes i a partir d'aquí doncs aquest canvi de gènere una mica del que potser veníeu més fent, aquest canvi urbà que ells comentaven. A partir d'aquí, si no vaig errat en tema dates que han comentat, que el 23 de setembre, que va ser quan vau enviar aquesta proposta, bueno, aquest vídeo que comentàveu abans, no sé si a partir d'aquí vosaltres també veu rebre una resposta, un feedback a través d'aquest vídeo i no sé si... És a dir, una mica que us van comentar, perquè vosaltres aquesta proposta en teoria anava una mica relacionada amb tot això. Clar, o sigui, la resposta del vídeo és que no els agrada el ball. Que no els agrada ja 3 dies abans, o sigui... I que si podem canviar el ball perquè aquest ball no els agrada. I és el que t'estic dient. Clar, per què no t'agrada? I ella va dir, no, és que és com va ser la paraula? És com de perreo. Bueno,
referint-se al reggaeton, no? Clar, i és, bueno, però és que el reggaeton és l'estil més urbà, jo crec, a dia d'avui, que... I que més s'escolta també, i que més sona. I no, al és cap que i a la fi, volem hip-hop, vale, però és que llavors no em diguis urbà, digue'm exactament el que vols. El problema, i això, això ha sortit, que diuen és que les lletres, però clar, és que el problema que els nens, ara és que a aquestes edats, és que, bueno, la meva cosina, 5 anys que té, escolta tot tipus de cançons i diuen qualsevol cosa. Vull dir, al final jo crec que tenim de sortir una mica d'aquest xip de dir música, fiquem l'exemple, més estil Figaflaues i tot això, una mica més doncs el que estem veient en el concurs, que vull dir que al final música ballable, música que agradi, vull dir, coses... Sí, però mira, Miquel, jo penso que al final som un grup que dintre del nostre equip de Cheers, tothom toca un estil de ball bastant diferent i ens anem amoldant uns als altres, no? Jo soc més de balls més llatins, més salsa, més bachata, més rotllo així llatí. Hi ha gent que és més tirant cap al... Bueno, tenim una component de l'equip que competeix amb hip-hop. Hi ha altra gent que tira més cap al comercial, l'Aaron, no? Que és més de Britney, més de música així. Més sexy style, també és el meu. Exacte, I també que... adaptem molt els balls, vull dir, molts cops hem arribat a... Perquè teniu una preparació, no? Aquest pas de ball. També, entenc, que deu editar els balls, vull dir, no, a vegades feu talls i coses així que també ajuden a la cançó i a crear una mica més d'espectacle, no entenc? Clar, però també hem de pensar que el pavelló és molt gran, els aficionats són d'edats diferents, perquè venen nens, venen joves, ve gent gran, perquè inclús alguna vegada hem ballat cançons dels anys 70 i 80 perquè, per què no? Al final, a totes les persones no els hi pot agradar la mateixa música. Per tant, nosaltres el que creiem dins de l'equip i tenint gent dintre de l'equip tan variada, doncs oferim diferents propostes d'estils musicals perquè jo penso que això a part ens enriqueix. Que i ara et ballo un reggaeton. Hem sortit l'any passat, va venir un breaker a ballar breakdance. Va venir un noi a ballar bachata al mig de la pista. Vull dir que el break i la bachata no té res a veure entre ells, però vull dir, al final li agradarà més una cosa i a un altre aficionat li agradarà més una altra, però això ens enriqueix al final. I també vull fer l'incís d'això que has dit, per exemple, dels Figaflaues. El Ball de la Marina està morena, és una cançó que ho ha patat aquest estiu i per nosaltres és una cançó d'animació total, amb els pompons, de que la gent la balla amb nosaltres. I clar, aquesta part la Junta no la vol, aquesta part d'animació. M'entens? I això és el que, clar, no ho entenem. O sigui, aquesta cançó anima moltíssim, ho ha patat aquest estiu. Per què no portar-la? Els nens se la saben. Però és que inclús els iaios i les iaies que tenim allà davant, jo ho vaig veure l'altre dia que ho cantaven. I de fet, ens vam quedar mitges perquè no sé si es va quedar de penjar, em sembla que no, que teníem un vídeo explicant el que deies tu. Es van quedar a última hora del partit l'altre dia, estàvem gravant un vídeo per fer un tutorial de 4 passos bàsics de la Marina està morena perquè tothom pogués ballar igual que nosaltres des del seu lloc i ens hem quedat totalment a mitges. És una situació fora d'hores. No ho hem fet públic, encara tenim el vídeo, perquè com no sabem què passarà al partit del dia 30, ho tenim guardat per poder... En principi, el dia 30, vull dir, el club va anunciar que hi seríeu, vull dir, com que tampoc us ha comunicat amb vosaltres, entenc que, de moment, amb aquesta opció encara segueix en peu, no? Suposo. En principi, fins on sabem, sí. No, ho dic perquè jo crec que, bueno, és això. Ara jo crec que, a veure si fan el d'això de parlar, en aquest cas amb vosaltres, conèixer una mica les vostres inquietuds, com ha anat tot això, perquè vull dir, jo crec que per part del club no s'ha gestionat bé les maneres, perquè un comunicat jo crec que no era la millor manera i a més avisar-vos també vosaltres. Havent tingut, jo crec, el dia de partit per poder-vos agafar i poder parlar cara a cara, perquè jo crec que les persones per telèfon o per això, jo crec que és millor entendre's davant. Mira, ara estem en videotrucada. Saps què va fer molt mal també, Miquel? Que un cop em fan la trucada, no em dóna temps d'avisar a tots els companys perquè, en aquest cas, mira, per exemple, la Judit estava treballant
I quan pengen el comunicat i jo ho llegeixo, dic, però com pot ser? O sigui, em truquen de seguida, pengen el post d'Instagram. Va ser Clar, fet. o sigui, vull dir, hi ha gent que no s'entera perquè jo li dic és que ens han fotut fora. És que veuen un comunicat en plan, però què ha passat? Clar, i dius, ostres, feia falta fer-ho d'aquesta manera. Comunica'ns-ho i demà fes el post, però que a mi em doni temps de almenys comunicar-ho als companys. Estava escoltant el tema del comunicat. Al final és que va ser per via telefònica, em van trucar a mi, però jo estava treballant i llavors van trucar la gent. Llavors, clar, penseu que després van ficar el bàsquet, va posar el post, però és que hi havia, inclús gairebé no ens dona temps ni a avisar les noies que ja el bàsquet ja estava posant un post dient que prescindien de nosaltres i que canviaven el tipus d'animació. Clar, en quin moment, o sigui, tu fiques un post que encara no t'ha donat temps ni gairebé ni explicar-li a totes les noies de dir, escolta, mira, que el bàsquet ha passat això, o inclús un temps per assimilar tot això, no? No, ho posen directament i què ens passa? Que comencem a rebre molts missatges, però perquè marxeu, clar, el post del bàsquet era com una mica confós, no? Perquè semblava com que nosaltres marxàvem. Sí, era una mica així. Exacte, no? I llavors és com, no, és que nosaltres no marxem, és que ens han fet fora. Llavors aquí és quan nosaltres, com aquí, decidim fer un comunicat i explicar totes les coses que li passen. Perquè al final, o sigui, tu no pots posar com a bàsquet les cheers, deixarem de tenir aquestes cheers i canviarem a una altra animació, perquè no estàs donant a entendre com que les hem fotut fora, sinó estàs donant a entendre com que nosaltres hem marxat perquè ens han fet una proposta de dir, bueno, doncs ficarem a unes altres persones i nosaltres marxem. No, és que no és així. Llavors rebem molts missatges, molts, inclús en mòbils personals i també per l'Instagram de les xies de dir, noies, però per què marxeu si ho feu molt bé? Inclús de dir, però què està passant? O sigui, la gent passant-nos captures de pantalla de dir, però què està passant aquí? Llavors, clar, nosaltres continuem treballant, O sigui, per exemple, em vaig estar treballant fins a les 10 de la nit, vam arribar a les 10 i vam fer un comunicat. Jo em queixo molt de les maneres en les que es van fer, perquè això no es fa així. O sigui, si tu vols realment prescindir de nosaltres, fes-ho bé, fes una reunió i després de parlar amb nosaltres i que totes estiguem assabentades de la situació, envieu per unes xarxes socials, però no ho fessis al revés, no fiquis primer per xarxes i després gairebé que ens avisin a nosaltres. Llavors, aquí és on ens queixem de les males maneres i de tot com ho hem fet, no? Clar, és que una mica perquè es vegi una miqueta els temps, jo estava al supermercat, estava a la caixa pagant i quan obro la targeta veig el missatge de la Jenny en plan, m'acaben de trucar, ens han fet fora, agafo, pago, surto del supermercat i em truca la Jenny. Em va trucar i del temps de sortir del supermercat, anar cap a casa, vam parlar, vam penjar i va ser penjar i veure que el bàsquet publica el post. Van ser 5 minuts. El súper el tinc a 2 carrers de casa. Sí, perquè vegis que no ens va donar temps de res. O sigui, moltes es van assabentar per al post i clar, després les he treballant, surt de treballar i diu, però què ha passat? I en plan, i estàvem en xoc. O sigui, en xoc i després, sopa ràpid, fes una reunió d'urgència per fer el comunicat, per explicar tants missatges que teníem de per què marxeu. Sí. No, vull dir, al final és això el que dieu, és que a més va ser més, si no recordo malament, va ser abans del partit de la BCL, que jo miro... És que sobre el Manresa aquella nit estava jugant. Jo crec, mira, ara per fer una mica la conya, jo crec que ho van veure i es van ficar així, per això no van jugar gaire bé, però vull dir que jo crec que és que no són maneres, vull dir, per el que em dieu ara és que això... Jo crec que els tempos primer que no es van fer bé i a partir d'aquí jo crec que, bueno, és que les coses es poden fer molt millor i en aquest cas vosaltres teniu de tenir el temps per també, si ja que passa això, poder-ho comunicar a les persones que us pugui interessar, ja entre vosaltres, perquè al final li comuniquem amb una persona que és la Jenny, però vull dir, clar, és que si no ho dona temps ni a parlar-ho entre vosaltres, que el post ja està ficat i ja està amb 100, 200, 300 me gustes... Clar, és aquí on està el tema.
És que gairebé a nosaltres ens arriba abans per al post que per la pròpia comunicació, perquè estàvem totes, algunes treballàvem, d'altres estàvem... Bueno, és que m'entens? Que jo, Llavors, ara que parles de la trucada, vull recalcar que jo a la trucada contesto i soc molt respectuosa amb la persona que m'està parlant. Vull dir que jo en cap moment hi ha un enfrontament amb aquesta persona ni molt menys. Jo vaig ser molt respectuosa en aquesta trucada. Sí, no. I al final és com s'ha de ser, i al final és això. Ara veurem, en principi, com han dit aquesta setmana, avui era una mica reunió dels socis, veurem si la setmana que ve el que han comentat, que volen fer una reunió amb les cheerleaders, a veure si s'acaba fent. Esperem que ens arribi a aquesta posició. Que pugui arribar, esperem. sí, perquè nosaltres estem esperant el feedback des del primer partit. Sí. Però també avui hagués sigut una oportunitat de trobada de les penyes, de nosaltres i de que tots, cara a cara, al final la gent parlant s'entén i ningú s'ha d'enfadar amb ningú, però avui jo crec personalment que hagués sigut una oportunitat per tots parlar una mica i d'arribar tots a un acord. Sí, és el que deia jo abans, que jo crec que al final el club ens pot donar una versió. Jo ara, jo m'havia enterat de més coses, però ara jo estic rebent la vostra i a partir d'aquí, clar, jo crec que falta aquesta les parts principals que s'han d'unir. I avui jo crec que amb les penyes, a més que és el que han comentat allà, al final qui pren la decisió, gran part, és la Junta, en aquest cas. Que les penyes sí que Gra d'Animació ha comentat que estava assabentada de que volien fer un canvi una mica de registre en el tema de l'urbà i tot això. Bueno, Gra d'Animació estava assabentada perquè jo vaig parlar més. Jo havia tingut diverses trucades amb el representant de la Grada explicant-li el que estava passant. Llavors, per això estava assabentat del tema. No, però abans, vull dir, parlo del principi, una mica com vosaltres, és a dir, us van proposar aquesta proposta, per dir-ho així, una mica... Sí. Vale. Però dic que jo, prèviament a aquesta setmana, que és quan ha passat tot, jo ho havia comunicat a alguns components del bàsquet, tot el que ens estava passant. Perquè això no ve d'aquesta setmana, sinó ve de fa més temps. Sí. I una mica així, el que estava comentant era això, que al final, tant Zona Roja com Fora Dubtes no estaven assabentats de res i, clar, és això, et trobes amb el comunicat. Clar, vull dir, al final jo crec que és la mateixa afició. Ja no parlo com a jo, que al final soc un soci, però les penyes estan en el seu dret, perquè elles formen part d'aquesta animació del Congrés, estan en el seu dret també de decidir és a dir, què volen ells? Què volen ells? Perquè a mi em sembla molt bé que durant el partit, jo què sé, es facin activitats, jo què sé, aquella que fan de ficar aquella rata que canta d'allò o qualsevol cosa, però al final jo crec que ells han d'estar assabentats del que es fa, per ells estar coordinats i a partir d'aquí poder fer que l'animació Congost sigui més important. Clar, ells s'entenen, igual que jo, com un aficionat que va cada dia al partit d'allà, que sí que estic més ficat en tot això, però vull dir, l'aficionat qualsevol és així, vull dir, no... Jo ho trobo lleig per això, perquè no s'informa, no es dona explicacions, avui se n'han donat, però al final jo crec que no ens les hem de donar tant a mi, sinó parlar entre vosaltres, parlar i a partir d'aquí poder trobar una solució i que afavoreixi a tots i ja està. No crec que a nosaltres ens poden donar les explicacions que vulguin per això, però jo crec que al final, el que dèiem, vosaltres heu d'estar en aquesta reunió i poder-ho aclarir tots junts i ja està. I que totes les parts es fiquin d'acord, les tres parts, Junta, Gra d'Animació i companyia, altres penyes i cheerleaders. No hi ha més. Sí, totalment. O sigui, a mi personalment, que avui hagin fet una reunió amb les penyes i que l'hagin fet abans de fer-nos una reunió amb nosaltres, doncs a mi em sap greu realment, perquè penso que amb qui tenen el conflicte, al final el que ha passat és amb nosaltres. O sigui, les penyes, tu els hi pots explicar la teva versió
però al final això s'ha de resoldre, no? I primer, doncs, jo ja us dic, és que jo encara estic esperant, inclús jo els he remarcat molt a les noies de dir, anem a esperar, inclús és el que abans no sé si ho he dit, però un Cuber estava pendent de fer-nos un vestuari nou. I el Cuber a mi m'estava escrivint i em deia, Judit, tirem amb el vestuari, i jo els hi vaig dir a elles, bueno, anem a esperar aviam una mica si des de les juntes es posen en contacte amb nosaltres, si ens fan un feedback, a veure si els agrada, si no els agrada el que nosaltres fem, i a partir d'aquí doncs fem aquest vestuari. Bueno, és que quan aquest feedback no va arribar fins al... Nosaltres dimarts rebem la trucada però és que dilluns entrenem. Nosaltres dilluns, el dia d'abans, anem al Cube i muntem un ball nou per portar els partits al... Exacte, o sigui... Sí. No. Bueno. No sé, jo estic una mica, no sé, saturada. O sigui, saturada, potser... Normal. Saturada... O sigui, tinc el cap que no sé. És com... És difícil jo crec que tot l'equip de cheerleaders és això, està igual, perquè al final és una situació que no agrada, perquè al final estàs una mica fent aquesta discussió amb un club doncs, que estimes, que li tens molt apreci per tots els anys que porten i no agrada, vull dir, jo crec que al final és això, i torno a recalcar perquè al final a veure si es fa i us arriba aquesta reunió que es pugui fer i, hòstia, poder aclarir les coses i ficar tot sobre la taula, el que vulgueu dir vosaltres i el que vulguin dir ells. I a partir d'aquí, el que comentava la gent parlant s'entén, però i torno a dir cara a cara, no per telèfon, que això és el més important. Exacte. Això és el que ens queixem realment. O sigui, que el missatge s'ha rebut per via telefònica. Això és el que... I que no hem pogut, o sigui, al final no hi ha pogut haver-hi un feedback, perquè al final va agafar la Jenny, però t'ha agafat tant de sorpresa que en aquell moment tampoc la Jenny... Bueno, jo a vegades aquesta setmana li vas donant voltes a tot i penses, i si jo no hagués agafat la trucada tampoc? Vull dir, no hi havia més opcions perquè aquesta persona no tenia més telèfons on trucar. Jo crec que ja veiem el post del bàsquet directament. Que potser que hagués sortit el comunicat i ens entenem nosaltres fora d'Instagram que... Clar, és que és aquí, no? És aquí el kit de sempre de la qüestió i les queixes nostres, no? Al final de dir les coses no s'han fet bé, les coses es fan bé i es fa en una reunió, ens reuneixes a tots i primer ens fas una reunió nosaltres com a grup d'animació. Vale, noies, volem que l'animació vagi per aquí, mira, us ensenyem un vídeo, volem que vagi, parlem, sí, comunicació. I després una comunicació amb penyes, cheerleaders... És que nosaltres en algun moment també hem proposat que si no arribàvem a un acord, això de ells ens demanen el que hem explicat abans, no? Ens demanen urbà, nosaltres muntem urbà, però no és el tipus d'urbà que vol, perquè vol un altre tipus d'urbà, tal. Vale, perfecte, passeu-nos unes cançons que us agradin i a partir d'aquí nosaltres també les podem muntar, però aquest moment tampoc arriba mai. Clar, però si com... No, perquè no hi ha hagut aquesta comunicació. O sigui, ens han tallat, és com t'han tallat les ales sense haver-hi una comunicació prèvia i sense dir, ostres, doncs, és que és el que jo li demanava en el missatge que jo li vaig enviar abans del primer partit. Li vaig dir a la Junta, li vaig dir, anem a fer una reunió, anem a fer un feedback després, per saber també, perquè potser doncs, és el que diem, no? Nosaltres hem fet aquest ball, doncs potser tu no, doncs que no era la qüestió d'aquell ball que li vam ensenyar, sinó tot, perquè és el que li vam dir, no també el comunicat que li vam fer a nivell intern. O sigui, estàs jutjant una cosa només veient un ball de 5 que hem muntat. No? Llavors, al final vam passar aquell perquè era el gènere més urbà que teníem, no? Però hi havia uns altres també. Llavors, ostres, és que estàs jutjant alguna cosa sense saber al final què et puc presentar, no? I també el tema de les noies noves. Crec que hem rebut molts missatges positius de dir, ostres, que xulo que hi hagi tanta gent ballant. La pista. Sí. Exacte, no? I jo pensava, i un missatge tan positiu o negatiu quan em vindrà d'aquesta junta, que realment estem fent això per generar més espectacle, per generar més show, no? I jo pensava, bueno, doncs ja vindrà, inclús a les noies els hi deia... I que al final aquestes noies joves són el futur.
Sí, clar. Sí. Exacte, I perquè fent un nosaltres incís... ja estem de retirada gairebé, no? Perquè portem Sí. molts anys i llavors Sí, al sí. final eren com les noves incorporacions, no? Llavors, ostres, és que no hi ha hagut aquest feedback, no hi ha Ja. hagut aquesta reunió, no hi ha hagut res, sinó se'ns ha tallat les ales i pam, i vinga, adeu, i també han prescindit del nostre patrocinador. Sí, I de zero. fent un incís al primer... I els dos a la vegada. El ball aquest que no va agradar, en el primer partit no es va fer. Exacte, no el vam fer perquè per la dinàmica de partit que hi havia, vale? Nosaltres la teníem com a segona opció i per la dinàmica com va anar-hi, com va anar el partit, vam decidir amb la persona que ens porta dins del bàsquet doncs que aquell ball es faria dels últims per no trencar la dinàmica perquè en un segon quart ja estàvem fent balls més animats, més d'animació que nosaltres els diríem d'animació, però són els balls on la gent també anima amb nosaltres. Sí, Llavors, ho hem aquell ball no es va fer no es va fer el dissabte. I nosaltres vam rebre un missatge molt positiu per un WhatsApp per part del bàsquet dient ostres, noies, que bé que heu estat. No sabem com anirà el tema de la Junta, però heu estat molt bé. I llavors, clar, arribem el dimecres, és això, tornem a ballar, a sobre en un partit BCL que ho podem ballar tot perquè no hi ha tants patrocinis, i acaba aquell partit i ens quedem com, bueno, i Cube en aquella mateixa setmana ens està demanant el tema del vestuari. I jo vaig pensar, bueno, doncs ja esperarem a la setmana següent, aviam si tenim una mica de feedback i aviam què passa. Llavors vam arribar a l'últim partit, que inclús vam veure gent de la Junta dins del bàsquet. Ens va saludar gent de la Junta, ens van saludar. Que ens van I ens van saludar. exacte, ens van saludar de forma una mica falsa, personalment, ja per... Vale, fals per després, veient el Benedict aquest. No passa res quan 2 dies després no estàs fotent fora al carrer. Llavors, jo crec que en aquell moment que tu m'estàs veient em pots dir, ostres, Judit, mira, que m'agradaria parlar amb vosaltres, aviam si ho podem concretar. I jo no tinc cap problema en parlar-ho. Perquè nosaltres sempre hem estat oberts a tot. O sigui, això ha de quedar claríssim. No? Nosaltres mai hem anat en contra de ningú, en contra ni de la Junta, ni de bàsquet, ni de ningú. Al contrari, hem estat allà i tots els canvis que ells anaven a fer, nosaltres els hem acceptat. I bueno, per què? Perquè el nostre objectiu sempre ha sigut ballar el Congost i continuar disfrutant i gaudint del que nosaltres sabem fer, que és ballar i també d'animar, no? Llavors això sempre ha sigut el nostre objectiu principal. I per aquest motiu tampoc no ens hem ficat... Bueno, és que penso que també quan el club ens ha demanat sortiu a fora, pinteu cares, o agafeu i pinteu els colors de l'equip, avui és un partit important, heu de llançar pilotes, heu de llançar unes samarretes, heu de llançar ampolles d'aigua, pancartes. O l'altre dia mateix el Llumet no hi era, la mascota, i jo amb una companya vam sortir a donar el pack d'aniversari a un nen. Vull dir que nosaltres hem estat obertes a tot el que ens han dit. Sí, no totalment. I en part és això, és d'agrair. Ara ja també per anar tancant, jo us agraeixo molt que hagueu estat aquí, perquè al final jo crec que al final donar la vostra versió és el que potser he trobat a faltar una mica de la reunió d'avui de la Junta amb els socis, perquè jo crec que al final no només les hores no eren les idònies perquè hi anés molta gent, perquè jo crec que molta gent li hagués agradat anar. I al final, jo mira, m'he escapat com he pogut per anar a treure el cap una mica, però jo crec que aquestes coses també, ja no fer-ho aquí a través de YouTube o jo què sé, però jo crec que has de fer un estiu com una mica de roda de premsa per aclarir almenys la seva part i a veure també com ho veuen ells per saber com se senten i com segons ells com han viscut aquesta situació, perquè jo crec que vosaltres, el que esteu comentant aquí és totalment positiu en el sentit perquè esteu veient una mica com us esteu sentint vosaltres i com heu viscut tota aquesta situació, però clar, vull dir, jo crec que no, el club en aquest cas s'està amagant una mica
perquè ho fa una mica a porta tancada, per dir-ho així, i amb 12 persones que potser eren allà. Vull dir, jo crec que aquí el meu canal no arribarà a d'això, però vull dir, ho veurà més gent que no pas que la reunió d'avui del club. I jo crec que és important això, i el que diem, a veure, doncs, aquesta primera reunió potser hagués sigut ideal que hagués sigut amb vosaltres abans que amb els socis i més que res per poder-ho gestionar tot, jo crec. Per lògica, perquè al final les parts afectades sou els dos i els socis, vull dir, sí que ho tenim d'entendre perquè tu mires el complicat i no ho entens, però jo crec que vosaltres sou qui heu de parlar el que deia, heu de parlar vosaltres ells abans que anar nosaltres i entrenar-nos per el que crec jo. Totalment d'acord. Nosaltres també, Miquel, et donem les gràcies per deixar-nos aquest espai per poder parlar i explicar-te com ens estem sentint en aquests moments, també de part de tot l'equip, perquè al final aquí també falten persones, així que t'ho agraïm molt. No, home, a vosaltres sempre és un plaer escoltar, sobretot gent tan implicada com vosaltres que esteu en el bàsquet, perquè al final jo sempre tinc, per sort, he tingut convidats que senten molt el bàsquet i vosaltres sou uns d'ells i sempre tota aquesta gent tindrà un espai obert d'aquí al canal per el que necessiti i per el que vulgui parlar. Moltes gràcies. Doncs res, ens despedim aquí i res, esperem que tot això pugui haver una ben entesa, es pugui parlar i res, esperem poder-vos disfrutar en el Congost, sobretot el dia 30 segur, i després esperem que en un futur... I després del dia 30 també. També, per això dic, també, esperem que sí. És el nostre objectiu. Sí, esperem. Jo espero que sí, jo espero que al final, el que diem, la gent s'entén parlant i es pugui arribar a aquest consens entre totes les parts. I res, doncs, ens despedim aquí. Gràcies, Aaron, Jenny i Judit, per passar-vos i res, un plaer. Esperem tornar-nos a trobar. Gràcies a tu, que vagi bé. Adéu. Adéu. Doncs per avui ja ho tenim. Espero que el programa us hagi agradat. No oblideu en subscriviu-vos quan acabi aquest vídeo o ara mateix. Aquí a sota teniu per subscriure-us. I res, veurem com va aquest partit del cap de setmana contra el Lleida, un partit que serà complicat. I res, esperem doncs tornar de terres lleidatanes amb una victòria. Ojalà que sí, perquè seria el primer partit que també guanyem fora de casa i sempre és un puntasso poder fer una victòria a domicili. Així que res, ens veiem per Lleida, jo estaré per allà, així que us animo a tots, en ànim a l'equip, després de la desfeta del passat partit de Champions, que va ser una mica dura, toca estar al costat de l'equip i a seguir, que això no para. L'ACB i la Champions són competicions que, per desgràcia, ens puguin anar bé o ens puguin anar malament, no frena. Així que tot l'ànim per treure la victòria i som-hi Manresa!